Hola i benvinguts a Dijous Notícies. Així els acostarem l'actualitat dels últims dies. Comencem l'informatiu amb la finalització de les obres que s'han dut a terme en l'escoleta infantil durant l'estiu. El dilluns 10 de setembre comença el curs per als més menuts i quan entren trobaran una instal·lació remodelada. L'inici del curs a l'escoleta municipal està a punt de començar i durant les últimes setmanes s'han produït diferents intervencions per tal de preparar l'edifici per a l'arribada de l'alumnat. Un alumnat que en la meitat dels casos començarà el seu segon curs i els altres tindran, des de dilluns, la seva primera experiència en un recinte escolar. Han fet obres en l'escoleta, tots els patis s'han canviat, s'han reformat, també s'han comprat joguers nous i estem a l'espera de fer unes noves reformes ben grosses perquè els xiquets estiguin en condicions i estigui tot a punt pel dia que s'obrirà l'escoleta. Unes obres que enguany han anat més enllà de la rutinària inversió per a preparar el centre després de les vacances. S'ha canviat el paviment del pati amb material adequat per a l'esplai infantil i baix d'ell s'han eliminat les filtracions d'aigua cap als baixos de l'edifici. Hi ha que tindre en compte algunes cosetes com els ditets que tenen molts xicotets, que cap el cap per buits que n'hi ha que per les tanques i coses d'aquestes. Hi ha que tindre una especial consideració. Però bé, jo crec que s'han tingut en compte totes aquestes coses. Estem millorant les tanques per a evitar problemes, el cautxú que s'ha posat en les zones centrals, pues, també per a evitar caigudes. Teníamos un grave problema de filtraciones de agua a lo que es el garaje del edificio y a las aulas musicales. Cuando hemos levantado lo que estaba no había ningún tipo de aislamiento para evitar el agua que cayera abajo. Se ha hecho un aislamiento como toca, se ha impermeabilizado todo el suelo, luego aparte también, en vez de poner rectángulos de goma que al final se secan, se doblan, los niños podían meter los dedos y tener problemas, se ha hecho un caucho continuo. Les obres estan quasi finalitzades, ja que el dilluns 10 de setembre donarà inici el curs i només queden detalls menors amb els quals deixar l'escoleta preparada per a un intens curs, on totes les intervencions han estat encaminades a que els xiquets estiguen amb les màximes comoditats, tant a l'aula com a les hores d'esplai al pati. L'obra principal, que ha sigut alçar el pati, impermeabilitzar correctament el pati, farà que baix en les aules musicals i en el pàrquing no n'hi hagi goteres. I, per altra banda, també en les aules també n'hi havia alguna gotera. De moment s'ha rectificat i s'ha asseat, pintat, i per estar en condicions que els xiquets puguin entrar al col·le. Una sèrie d'intervencions que s'han de fer amb una sensibilitat diferent a altre tipus d'obres, ja que els beneficiaris de la mateixa són xiquets que encara no han arribat a l'edat escolar. El remat d'aquest tipus d'obres ha de ser pensat al 100% en la seva seguretat i que per cap lloc es troben amb qualsevol obstacle o objecte que es puga fer entropessar, atrapar-se o fer-se mal. Encara queda per completar l'actuació, però diguem, el gros de l'obra, que era el que impedia que al millor els xiquets poden entrar, s'ha solventat ja i bueno, desitgem que els xiquets ara estiguin molt millors perquè antes tropeçaven en les plaques de cautxo i ara és un continu que farà que ho passem millor al col·le. El que no impedirà la reforma seran els plors dels primers dies, especialment per aquells que mai han anat a l'escoleta. Però almenys s'evitaran plors i problemes a l'hora de jugar i d'estar a les aules. I uns altres que estan preparant l'inici del curs són els responsables de l'escola d'adults. Un any més s'ofereixen cursos d'alfabetització i d'accés a la universitat i graus superiors per a adults, juntament amb el perfeccionament del valencià i l'anglès. Passem a detallar-los com poden formalitzar les inscripcions. El 6 de setembre ha sigut el dia en el qual l'escola d'adults ha obert el termini per a poder formalitzar les prematrícules dels diferents cursos que imparteixen. Un termini d'inscripcions que finalitzarà el dijous 14 de setembre. Un any més, la formació oferida abastirà des dels diferents nivells d'alfabetització i educació bàsica o de secundària fins als diversos nivells per a la formació en valencià o anglès. La prematrícula és del 6 al 14 de setembre, de 5 a 8 de la vesprada. Primerament cal agarrar tíquet a les 4 i mitja en conserjeria i una vegada tenen el seu tíquet, tenen que pujar, fer la cua i per ordre del tíquet els anirem cridant. Fins al dia 14 es podran apuntar als cursos al centre social. El 6 i 7 de setembre són els dies per a la matriculació en tots els nivells d'anglès i castellà.
El 10, 11, 12 i 13 serà el moment per a matricular-se en graduat d'educació secundària, proves d'accés a la universitat i cicles formatius de grau superior. El 12 i el 13 s'han reservat per a tots els nivells de valencià, alfabetització, neolectors i educació base. L'últim dia serà el 14 de setembre, que serà dia per a tramitar matrícula a tots els nivells. Enguany, per tal d'inscriure's, s'ha d'agafar tiquet a l'aparador de conserxeria del centre social des de les 4 i mitja de la vesprada, un tiquet que es farà servir a l'hora de la matrícula. També és indispensable portar una fotocòpia del DNI i l'horari per a fer les gestions d'inscripció serà de 5 a 8 de la vesprada. Tenim des d'alfabetització, el cicle 1, que se coneix en les escoles d'adults, es comencen per una alfabetització, el grup de neolectors i educació base. D'aquests tres nivells passem al cicle 2, que és el graduat en educació secundària, que tenim dos nivells. Una vegada acaben aquests dos nivells del cicle 2, obtenen el graduat de l'educació secundària, que és homologat i està tot homologat i regulat per la conselleria. Després tenim els cursos d'accés a la universitat, els cursos d'accés a grau superior i tots els nivells d'idiomes del valencià i de l'anglès. I també tenim el castellà per a immigrants. L'Escola Municipal de Formació de Persones Adultes ofereix l'oportunitat de poder estudiar a totes aquelles persones amb qualsevol nivell d'alfabetització, fins a aquells que volen completar la seva formació amb els diferents nivells de valencià i anglès. I des de dilluns els carrers de la Pobla seran un constant d'anar i vindre de xiquets cap a escolatges per a que molts d'ells puguen anar caminant i en companyia tornen les rutes Anem amb nous monitors. El passat dimecres, la sala de juntes de l'Ajuntament va acollir una reunió explicativa i de benvinguda als treballadors que s'incorporen a les rutes Anem. Les rutes escolars tornen per cinquè curs consecutiu a la Pobla i són 8 els monitors d'este primer grup que acompanyaran a un total de 65 alumnes per poder anar a escolatges caminant des de casa. Les noves incorporacions que guiaran els escolars saben molt bé el que han de fer, dur-los a l'escola respectant sempre les normes de seguretat viària. Tots ells ho fan amb molta il·lusió per emprendre esta nova experiència. Jo penso que va ser una experiència molt bona i que és un servei que dona gust al poble. Així pues, no estan de cotxe, van més caminant, els xiquets se fan més al carrer, descarregues un poquet els pares també. Pues us penso que va ser una experiència molt bonica perquè està molt bé compartir amb els xiquets una experiència de dur-los, de que vegin el que és anar circulant, mirant les normes de semàforos, de que tenen que passar pel pas de zebra, que tenen que anar tots junts perquè no se descontroli ningú, doncs pues, té que estar molt bonic. Amb molt de gust tornen alguns participants de cursos anteriors a repetir. L'experiència va ser enriquidora i tranquil·la i per això no han dubtat de fer de nou les rutes escolars Anem. Bueno, yo las experiencias que he tenido, la verdad que ha sido muy... Los chiquillos se han portado de maravilla, los padres también, no hemos tenido ningún problema nunca. Y si alguna vez ha habido algún eso, lo hemos resuelto y ya está. Pero no tengo ninguna queja con ningún padre ni con ningún chiquillo. Les rutes Anem començaran a partir de dilluns vinent i en total hi ha tres rutes que eixen des de diferents punts del poble cap als centres escolars. Una iniciativa que agrada a pares, xiquets i monitors. I a partir de dilluns els xiquets començaran l'escola, però i què fer a les hores de vesprada? Es deixem amb un resum de diferents alternatives per a les extraescolars. Dilluns 3 de setembre ben bé podria considerar-se una espècie de primer dia de l'any. Per a la majoria de la gent que ha gaudit d'un mes de vacances, la fi d'agost suposa la reincorporació al treball i per als que han tingut els seus dies de descans al juliol, la fi definitiva de l'estiu. Comença setembre i a mi retorna l'activitat cultural i esportiva del municipi. Una activitat que en molts dels casos es pot gaudir com a espectadors. Tornen les competicions esportives, la programació cultural i la vida social del municipi torna a la normalitat. Però més enllà de ser espectadors de la vida cultural i esportiva del municipi, també es pot formar part activa formalitzant les respectives inscripcions de matrícula a les diverses escoles dedicades al foment de les arts escèniques o als clubs esportius. Una oferta ampla, a l'abast de qualsevol i de la qual passen ara a detallar-los per si estan interessats. Per als aficionats de la dansa i el teatre, l'EMAE torna a l'activitat.
Pel que respecta a la dansa, ells ofereixen dansa creativa, clàssica, espanyola i dansa per adults. En el teatre tenen establert la formació dels alumnes en classes de teatre infantil, adolescent, juvenil i adults. Aquelles persones interessades a formar part dels cursos de l'EMAE poden formalitzar les inscripcions a la biblioteca, la Llar Jove o a través del correu emaepobla@hotmail.com. L'inici de les classes i la reunió informativa del començament del curs serà el 12 de setembre a les 5:30 per a la dansa i a les 6 per al teatre. Uns altres que ja van obrir termini de les inscripcions per al nou curs el passat mes de juny va ser la Corporació Musical i ara, del 3 al 14 de setembre, es té l'oportunitat de tornar a inscriure's. L'Escola de Música de la Corporació Musical ofereix cursos de llenguatge musical, per al cor, per la banda juvenil, classes de saxofó, clarinet, oboe, flauta, violí, violoncel, percussió, trompeta, trombó, tuba, fagot, bombardí, piano i guitarra. Des dels 3 és possible matricular als menuts i a través del correu semmusiclapobla@gmail.com. Podran obtenir més informació. I si el que s'agrada és l'esport, el mes de setembre és l'ideal per a començar a practicar en qualsevol de les diferents escoles i clubs del municipi. L'oferta d'escoles esportives abasta de forma general la franja d'edat que va des dels 3 fins als 18 anys. Hi ha modalitats en les quals s'ofereixen grups per adults, de manera que es configura un itinerari esportiu per a cadascuna de les modalitats en coherència amb l'edat i el nivell dels practicants. Per al curs que comença, l'oferta es concreta en aproximadament 1.300 places repartides en 10 disciplines esportives: pilota valenciana, gimnàstica rítmica, karate, tennis, hip-hop, futbol, bàsquet, tenis taula, ciclisme, atletisme, patinatge artístic, esgrima, escacs, escalada, tir amb arc, hoquei, entre altres. Per ampliar aquesta informació es pot visitar la pàgina web de la Pobla, dirigir-se al pavelló d'esports o a la ciutat esportiva. El passat cap de setmana, les celebracions organitzades per la penya taurina de la Pobla van ser les protagonistes. 4 intensos dies que van omplir la plaça i els carrers de molts aficionats als bous al carrer. El comiat al mes d'agost i la benvinguda al setembre va tindre ambient 100% taurí amb la celebració de diferents actes i festejos organitzats un any més per la penya taurina de la Pobla. Un cap de setmana intens que va donar inici la vesprada de dijous amb la celebració dels carretons. Un acte molt esperat pels menuts. Acte divertit i sense perill que gaudixen els xiquets toreixant i esquivant els carretons que porten els membres de la penya. I és que quan el carretó té encara, no queda més remei que córrer. Per als xiquets, això dels carretons és tota una festa. Ells no poden posar-se davant dels bous i així tenen l'oportunitat de sentir-se part de les celebracions taurines. I una vegada carretons i xiquets descansaven, totes les mirades anaven dins de la plaça i en el manso, ja que ell era l'encarregat de decidir quin número era el premiat a més 1.000 euros que la penya va sortejar. Però la vesprada no acompanyava que el manso poguera fer les seues necessitats i el número guanyador va eixir per sorteig. A la fi, tots els xiquets tingueren l'oportunitat de fotografiar-se amb l'animal. Al dijous encara li quedava activitat dins de la plaça, ja que el programa de festejos s'havia reservat eixa primera nit per a que corregueren per la plaça 5 vaques i un bou embolat. Per a la nit del dijous, el protagonisme va ser per als animals de la ramaderia de la Paloma. Era la primera vetllada a la plaça des de l'any passat i la gent no va dubtar en acudir per a veure en directe la primera nit de bous. Les vaques van ser actives i van córrer i fer córrer als aficionats, algunes d'elles donant xoc per als diferents obstacles preparats. Moment de risc dins de la plaça i de diversió des de la graderia. Per a finalitzar la nit, es van volar el primer bou del cap de setmana, amb el qual tancar la primera part del programa taurí de 2018. Ja en divendres els festejos començaven forts. A la vesprada, a les 6:30 va ser l'hora marcada per a començar amb un cartell que oferia 6 vaques i un bou.
una intensa vesprada de bous i vaques per als aficionats, que una vegada més van acudir a la plaça per a gaudir d'un acte que va omplir la vesprada del 31 d'activitat i festa a la plaça de bous. Sempre hi ha valents que fan seu a la plaça i no dubten a eixir per tal d'enfrontar-se a l'animal. I de pas, entretenir al públic que va pagar l'entrada. I per a que l'afició pel bou no s'acabe, més ració de carretons. Esta vegada dins de la plaça. Moment per a fer que els xiquets i xiquetes es sentiren com a retalladors professionals. Dissabte al matí, un dels moments més esperats per tots els aficionats. El bou serrer i l'entrada de bous i cavalls. Molts aficionats que van omplir el carrer Blasco Ibáñez per a un dels actes més esperats. L'entrada de bous i cavalls. Frenètica carrera que fa que pels carrers de la Pobla, tant cavalls com bous completen un recorregut de la manera més estructurada possible. Neta, ràpida i compacta. Així va ser la primera entrada de bous i cavalls. I a la nit, l'Associació d'Amics del Coet van iniciar l'espectacle nocturn amb una exhibició amb la qual donar més espectacularitat a l'última de les nits programades per al cap de setmana taurí. Llums, fum i pólvora per a una plaça quasi plena que va tindre dos vaques com a aperitiu d'una vaca envolada i dos bous envolats a l'última de les nits de bous. I el diumenge va ser l'últim dia, el del comiat, amb un matí que va deixar la segona i definitiva entrada de bous i cavalls. Una agrupada carrera al més pur estil sogorbí, que ja és tota una tradició al nostre poble, i que agrada tant als poblans com als visitants, que venen fins al nostre municipi per tal de gaudir d'esta entrada de bous i cavalls. De tots els actes programats, dos dels que més estaven esperant la gent foren el concurs d'emboladors i el Gran Prix. Divendres nit i diumenge a la vesprada, la plaça de bous es va omplir de gom a gom. Un total de 12 actes han format part del programa organitzat per la Penya Taurina. De tots ells, els més esperats per tots els aficionats van ser el concurs d'emboladors el divendres a la nit i el Gran Prix de diumenge de vesprada. Dos actes que van omplir de gom a gom la plaça i van donar espectacle als aficionats. Divendres la nit, els focs d'artifici donaven la benvinguda a les diferents colles d'emboladors que vingueren fins a la Pobla, per tal de disputar-se el ser els més ràpids i eficients amb les boles de foc. Una nit de nervis i emoció, tant per al públic com per als que envolen. Llums i traques per a presentar de manera espectacular este concurs d'emboladors. Nit per a enfrontar-se als bous saboners per saber quin seria el més ràpid de tots. Amb els emboladors d'Almúnia donava inici el concurs i els aragonesos només tardaven 9 segons en fer la seva feina, una embolada ràpida i eficient. Seguidament, els aragonesos, tor per als catalans d'Amposta, una colla que va fer la seva embolada en 18 segons, una feina que no va ser suficient per a superar els seus companys d'Almúnia. La terraza, estoy tranquilo, sin prisa. Muy bien, un fuerte aplauso. Con esa corrida, un paso de cerradero. En tercer lloc, arribava l'hora dels emboladors locals, la colla Camp de Túria. Els més ràpids de tots i els que van fer l'embolada en menys temps, sols 5 segons, però que va estar penalitzada perquè una de les boles va caure a terra. Ha sido rápido, recortada, pero no ha cogido.
és un temps de preparació i sobretot d'adaptació i de confiança uns en els altres. Tot això està predispost antes de que se puga tirar uno damunt del bou, però el bou compone i descompone. Entonces, una vegada estàs amunt, passa el que passa i, bueno, cada vegada pots tindre més sort o menys sort, però el treball està fet i el pròxim any o el pròxim bou, el millor intentes fer-ho sempre. I dels emboladors de la Pobla, els de Jesús Pobre, els alacantins, van tardar un total de 19 segons en fer la seva feina, un temps que els deixava sense opcions de victòria. Siempre sale bien y tiempo. Podemos cortar el honorado. I per a finalitzar el concurs, tancaven els madrilenys de Colmenar d'Oreja, que tampoc van poder finalitzar la seva feina amb un temps suficient com per a poder optar a la victòria. Tiempo, está cortado. Estaba cortada. Cuidado la pie. Muy bien, Pepe. Fuerte aplauso para Pepe. Con esa salida. Fuerte aplauso. Muy bien, Pepe, muy bien. En finalitzar el torn dels grups emboladors, arribava el moment de lliurar els premis. El premi al millor embolador dominant la cua del bou va ser per al grup de Colmenar. Els millors en tallar la corda foren els emboladors d'Almúnia, que també van guanyar la millor embolada de la nit. I no sols va ser la millor, sinó també la més ràpida d'aquest concurs. Els 9 segons que tardaren es valgueren per a ser els campions de la nit. Es el segundo año que venimos, que nos invitan. El año pasado no pudo ser porque hicieron buena embolada los de aquí del pueblo y ganaron ellos. Y este año pues nos ha salido bien a nosotros y no hemos podido ganar. Amb els premis ja lliurats, des de la Penya Taurina es valorava este tercer concurs d'emboladors. Lo que volia agrair és a la gent del poble que ha plenat la plaça un any més i estem molt contents per això. Senyal de que ha sigut un concurs ben organitzat i que ha sigut entretingut per la gent. En segon lloc, en el que se refereix a esquadrilles, pues han dut, com s'ha pogut veure, unes esquadrilles en un nivell molt alt que han donat un concurs molt vistós i amunt en embolades molt ràpides, de lo que també estem molt contents i esperem, com tots els anys, que l'experiència ens valga per aprendre i el següent any poder seguir fent-ho de la millor manera possible. De la nit de divendres a la vesprada de diumenge amb el Gran Prix, un acte divertit que dona participació a diferents falles i associacions de la Pobla que competeixen dins de la plaça de bous per tal de saber quins són els més hàbils, tant a les proves Sanxone com Sensei. Participaren els equips de la falla Plaça de l'Hort, de color blau, els de Josep Antoni, de color roig, de groc, els demàs de Tous, i de color verd, l'Associació d'Amics del Coet. La primera de les proves va ser la del futbol vaca. Dos semifinals es van jugar. La primera d'elles s'enfronta als de l'Hort a Josep Antoni, amb la victòria per la mínima de la falla de l'Hort. I a la segona semifinal es van voler les cares la falla Mas de Tous contra els Amics del Coet, victòria per a estos últims. A la final, l'equip verd, els Amics del Coet, es va imposar a la falla Plaça de l'Hort. La segona de les proves va ser una divertida i descoordinada carrera de sacs. Tornava el xònec a la plaça per impedir que els participants pogueren ficar dins del cas de vikings les anelles amagades dins de la bassa d'aigua. En esta prova, els més ràpids en finalitzar foren els de Josep Antoni. Més rialles amb les carreres previ Marechol per a xutar un baló, unes carreres descoordinades on era fàcil veure caure els participants a terra. Aguantar dalt d'un caixó sense que el xone que tirara a terra. Eixa era la finalitat de la prova, on després d'uns minuts només quedaven en peu els representants de Josep Antoni i l'Hort. Moment de tensió i rialles quan el xone es quedava davant dels participants. També es ficaren a prova les habilitats matemàtiques dels concursants amb una sessió de sumes, restes i divisions, on quedava eliminat l'últim que arribava al resultat. I per a finalitzar les proves amb xònec, l'esperada taula dels valents, on l'animal va fer alçar els concursants ràpidament, ja que va eixir amb ganes de no deixar assegut a ningú. Finalitzaven les proves amb coreografies dels grups que puntuaven tal com el públic els ovacionava, amb més aplaudiments, més punts per als concursants. Finalment, en quart lloc, quedaran els participants de la falla Mas de Tous. Tercers, els participants que representaven a Josep Antoni. Com a segons classificats, els de l'Associació d'Amics del Coet.
i com a campions quedaren els representants de la falla Plaça de l'Hort. Amb el Gran Prix, els festejos taurins s'acomiadaven fins a l'any vinent. Però no tot el món hi té afició a la festa taurina. L'associació Projecte Animalista Pobla va organitzar diferents activitats alternatives durant el cap de setmana, uns actes que finalitzaven amb la concentració i lectura d'un manifest en contra de la celebració d'estos festejos. El Projecte Animalista de la Pobla, l'entitat que defensa els drets dels animals, va programar diverses activitats durant el cap de setmana, com a alternativa als actes taurins que s'estaven esdevenint. Pintacares, dibuixos i xocs per als menuts van tenir gran protagonisme la vesprada del dissabte, però els més xicotets de la casa no van ser els únics en gaudir dels tallers. Els adults van aprendre a crear una casa per a les aus amb les caixes niu. A més de les jornades lúdiques, el PAP vol oferir una altra opció d'oci als veïns. Lo que hemos querido hacer son unas jornadas para reivindicar el amor y el respeto a los animales. Hoy sábado hemos hecho una serie de talleres artesanales, también de construcción de cajas nido para aves, de brochecitos de fieltro de animales, cuentacuentos. Bueno, pues para reivindicar una relación diferente entre los humanos y los animales. Per tal de canviar el vincle cap als animals, el Projecte Animalista de la Pobla exigeix la fi dels festejos taurins al municipi. El diumenge al matí es va concentrar en una jornada reivindicativa que va passejar a ritme de batucada pel parc. Pancartes i cartells amb frases com "cap tradició sense compassió", "no vull ser la teua festa" o "no hi ha patiment sense finançament" anunciaven un desacord col·lectiu pels festejos taurins. Hay una serie de personas que no estamos todos aquí, que pensamos que esto es algo que debería de erradicarse, que el sufrimiento animal no puede ser el objetivo de una fiesta. Viene a reivindicar que estamos en el siglo XXI y que ya no es necesario que utilicemos a los animales, que tienen capacidad de sentir y sufrir, igual que nosotros, para nuestra diversión. Hay mil alternativas para pasarlo bien y, desde luego, hacer sufrir a los animales de manera gratuita es algo que nos perjudica como sociedad y nos convierte en bárbaros. Esta disconformitat cap als festejos taurins va quedar patent amb la lectura del manifest, llegit per la presidenta de l'Associació Animalista de la Pobla, Elisa Llopis. El mensaje básico es la empatía, ponerse en la piel de un animal que se siente rodeado por cientos de personas, que se siente solo y al que se utiliza meramente para la diversión de algunas personas. Hay muchos humanos y observan, gritan, ríen. Otros, los que tengo más cerca, me persigan, me dan golpes, me llaman a gritos. Intento defenderme con los cuernos, es la única alternativa que me queda. Cegado, rodeado por decenas de humanos. L'acte finalitzava minuts més tard, amb crits i consignes per donar suport a esta reivindicació. Aquí estamos, nosotros no maltratamos, aquí estamos. Per als menuts que comencen la seva primera etapa en l'escoleta infantil i per als seus pares, esta tornada a l'escola és molt especial. Per a tots serà la primera vegada que se separaran. I per a preparar-los i informar-los es va organitzar una xerrada a la Casa de la Cultura amb una psicòloga infantil. El curs escolar està a punt de començar i per als que serà més especial de tots és per als nous alumnes de les escoles infantils. Este tipus d'alumnat començarà a partir del dilluns 10 de setembre una nova etapa de les seues vides. I el fet d'anar a l'escoleta serà un gran canvi en les rutines d'ells i dels seus pares, que en molts dels casos significarà la primera de les separacions entre els pares i els fills. A esta nova etapa, els pares arriben plens de dubtes i pors i per tal d'ajudar-los es va organitzar una xerrada a la Casa de la Cultura a càrrec de la psicòloga infantil Mercedes Becerra. Un poquet explicar als pares el que significa el trànsit de la família al primer lloc social, que és l'escola infantil. Aleshores, un poquet la idea de la xerrada està enfocada justament per a que puguen entendre els mecanismes que necessita un xiquet per a una bona adaptació, els mecanismes que necessiten per a eixir un poquet de l'ouet de la família i els mecanismes per a iniciar aquest període que ja serà la socialització i l'aprenentatge.
La xerrada va estar organitzada per la regidoria d'Educació i en ella Mercedes Becerra va estar encarregada d'explicar la importància de la primera etapa escolar en la vida dels menuts, com ha de ser l'adaptació del xiquet o xiqueta en l'entorn escolar per a que es convertisca en una cosa positiva i agradable, per a que li palie l'ansietat respecte a la separació en esta etapa. Pensa que has de confiar, has de deixar el teu fill en les mans d'uns professionals però que no el coneixen. I tu com a mare o com a pare, tu el coneixes millor que ningú i saps les cosetes que necessita i en què moment hi has de confiar en que en aquest puesto va estar bé perquè és per el seu bé. És un moment molt complicat i després el xiquet ha de fer tot aquest procés, però el primer pas és dels pares. Una reunió en la qual també s'explicaren altres qüestions al voltant del sistema educacional que es fa servir a l'escoleta municipal amb l'alumnat i altres temes com el bo infantil. Una vesprada plena d'informació per als pares i mares que a partir del primer dia de classes viuran un canvi en les seues vides i que amb els consells d'esta reunió de segur que ho porten molt millor. Si practicar esport és saludable, fer-ho a la tercera edat encara ho és més. Els nostres majors tornaran a tindre un any més la possibilitat de practicar diferents activitats durant tota la setmana. Les inscripcions ja han començat. El ball és una excel·lent teràpia per lidiar amb l'estrès i les emocions negatives. La gent major ho sap molt bé, per això no ha dubtat apuntar-se a classes de ball un any més. El passat dimarts va ser la reunió informativa per a tots els interessats en esta activitat i a partir d'ara ja es poden apuntar. Hoy martes hemos tenido la reunión de la actividad de baile también con 50 inscritos ya en el programa. Y nada, informar a toda la gente del municipio y invitarles a que vengan durante todo el año a probar cualquiera de las disciplinas que tenemos, tanto de zumba para actividades para mayores, clases de activación de la mente, gimnasias suaves donde se incluyen yoga, tai chi y actividades muy suaves y más enfocadas al beneficio interior, por decirlo de alguna manera, y luego con el gran éxito de las actividades de gimnasia y baile. Les classes de ball entren dins del programa de gimnàstica saludable, però a més hi ha una àmplia oferta d'activitats enfocades als majors, com tai chi, yoga i pilates, d'entre d'altres. Ells tenen clar que és necessari acudir a aquestes classes perquè a més de conèixer gent es troben més lleugers. Pues torné perquè m'encanta la música i te fas així amics i te ho passes molt bé. I la meva il·lusió és ballar i divertir-me i estar amb els amics, i és molt bonic. En el cas d'ací donen en parella i lineal i un poc de gimnàsia. Bueno, no lo tengo 100% que me apunte, porque no estoy muy bien de los mareos, pero sí, porque me gusta mucho, Emilio, cómo dan las clases. Pues torné porque m'agrada molt. Les classes de Emilio organitzades per Marisol i vindre de Sant Antoni de Benaixever, així. Més que la tinc les classes del ball, les tinc a 100 metres de ma casa, però m'agrada més vindre així. Les classes començaran a impartir-se a partir del 17 de setembre i és apte per a tots els majors de més de 55 anys. Qui ho desitja sols ha d'acostar-se al centre social per informar-se dels horaris i provar esta forma d'esport. El mes de setembre finalitzarà amb una cita musical important a la Pobla. El Parc Benjamín Marx serà el lloc de la celebració de la quarta semifinal del festival Sona la Dipu. Les entrades per al concert del Mago de Oz i Siniestro Total ja estan a la venda. L'actuació més rockera de Sona la Dipu és el pròxim 22 de setembre als escenaris de la Pobla. I al portal web d'etiquetea.com ja es poden comprar les entrades per un preu de 15 euros més gastos de gestió. També es poden adquirir el mateix dissabte 22 en taquilla per a un preu de 20 euros. El Parc Benjamín Marx Tibera obrirà les portes a les 8 de la vesprada i els concerts començaran a partir de les 9. Ara anem a conèixer les ofertes d'ocupació de la setmana. Es necessita cuiner o cuinera per a residència.
cal tindre el carnet de manipulador d'aliments i experiència prèvia en cuina de grans comunitats. Es valorarà més l'experiència en residències. La jornada laboral serà de 40 hores setmanals, amb una duració de 3 mesos més pròrroga. El lloc de treball és a l'Eliana. Es necessita personal de tenda o de caixa. S'ha de tindre experiència prèvia en el sector. Es tracta d'un horari laboral de torn rotatius. El lloc de treball és a l'Eliana i la incorporació serà immediata. Els interessats en aquestes i altres ofertes d'ocupació han de posar-se en contacte amb l'Agència de Desenvolupament Local al telèfon 96 276 30 21 en horari de 9 del matí a 2 de la vesprada o a través del correu electrònic empleo@lapobladevallbona.es. Amb l'agenda dels pròxims dies es mostrem els principals actes i esdeveniments a celebrar durant la pròxima setmana. Dissabte es celebrarà al pavelló d'esports el Kerkus Climbing Fest, una competició d'escalada en la modalitat de bloc, apta per a totes les edats. L'esdeveniment, que començarà a les 9 del matí i durarà tot el dia, acollirà activitats i estants d'altres entitats i comerços i repartirà més de 1.000 euros en material esportiu. També dissabte, a les 8 de la vesprada, la Junta Local Fallera organitza l'acte de comiat de les falleres majors de la Pobla, Alexandra Pitar i Asensi i Estela Saiz i López, i les seues respectives cors d'honor. L'acte, amb el qual finalitzarà el seu regnat, tindrà lloc a la Casa Gran. I ja en diumenge, des de les 4 i mitja de la vesprada, serà el campionat de Birles Faller. Comencen les partides amb la disputa del campionat infantil. Dilluns, la Llar Jove obri les portes després de les vacances, amb una àmplia programació d'activitats per als joves, ball cubà, zumba, tallers i exposicions a l'agenda juvenil, on a partir del dilluns poden apuntar-se i informar-se tots els interessats. I obrim el bloc d'esports amb el primer partit de Lliga del Vallbonense d'esta temporada. Visita a l'estadi Sant Gregori de Torrent, un dels més difícils de la categoria i primer punt, una bona manera de començar la Lliga. El passat diumenge, el Vallbonense arrencava la nova temporada de regional preferent, que ho feia al Sant Gregori de Torrent. Partit complicat per a començar la Lliga davant un dels equips que jugaren la promoció d'ascens a tercera la temporada passada, el Torrent, que enguany està dirigit per l'exentrenador Rodri. Els poblans, amb el nou entrenador Enrique Sanfélix, isqueren al partit amb ganes de fer un bon encontre i les primeres aproximacions van ser les dels visitants. Primer Corell rematava de cap una treta des del cantó. I després era Adrià qui s'internava en l'àrea i el xut eixia massa creuat. Continuava el Vallbonense buscant la porteria local i era el nou fitxatge Edu Llorente qui llançava des de fora de l'àrea i el baló anava a les mans del porter. Després del bon arranc dels poblans, el Torrent es feu amb el domini del baló, però apenes inquietava la porteria de Rubén. Mario Tadeo va tindre l'única ocasió de perill amb un xut a la mitja volta que se n'anava fora. El local Cristian Zamora ho va intentar, però Rubén aturava el baló sense problemes i amb l'empat a ser inicial anaven els jugadors a vestidors. El Torrent isqué en la segona part amb una marxa més i molt pronte començà a posar setge a la porteria visitant. Parra, al minut 48, es plantava davant Rubén, que evitava el primer gol del partit amb el peu. A baló parat ho intentava el capità Moreno, però es trobava de nou amb un Rubén molt segur baix els pals. Les ocasions locals no paraven, però la defensa del Vallbonense va estar molt segura tota la vesprada. Al minut 70, Parra va estar a punt de fer el gol de la jornada, però el llançament llunyà anà fregant el pal. La calor sufocant al camp obligava a fer una parada per tal d'hidratar-se i sembla que al Vallbonense li vingué bé, perquè començava a acumular ocasions de gol per tal d'endur-se els 3 punts de Torrent. Al minut 88, Edu ho provava des de la llarga distància. Després era David Corell qui penjava una pilota al cor de l'àrea i obligava al porter local a refusar de punys. I en el descompte era Peco, el jugador del Torrent, qui també ho intentava des de fora de l'àrea. L'última ocasió del partit va ser per als locals, amb una rematada de cap de Vargas que se n'anava per damunt del travesser. Amb l'empat a 0 inicial finalitzava el primer partit de Lliga de la nova temporada de regional preferent. Un punt molt positiu per al Vallbonense en un dels camps més complicats de la categoria, on l'any passat només s'escaparen 9 punts.
El pròxim rival serà el Mislata, equip que va perdre en la primera jornada per 0-3 a sa casa. Serà el dissabte al Salvador Martí. Els dissabtes del mes d'agost han sigut dies plens d'activitat al trinquet. Es deixem amb l'última partida de Pelayo al nostre trinquet. El prestigiós trinquet de Pelayo ha tancat per vacances el mes d'agost de manera parcial i les partides que es disputen al recinte del Cap i Casal s'han traslladat durant l'estiuen més al trinquet de la Pobla. Un total de 5 partides amb els millors jugadors del nostre esport que tancava capítol abans de tornar a la capital el dissabte 1 de setembre. Fins que comencen les obres de la coberta del trinquet, tal com és costum, només es disputarà una partida, la del dilluns. El cartell d'esta última partida tenia programat un atractiu enfrontament entre Soro III i Raúl contra Francesc i Fèlix, però canvis d'última hora van fer que el cartell final fora el format per Soro III i Carlos contra José Salvador i Javi. La partida va tindre dues fases totalment diferents. Al principi, el domini de José Salvador i Javi va ser absolut. Dominaren la partida amb contundència, fent que els rivals no pogueren tancar xocs, fins al punt de deixar el marcador 20-40 per als blaus. Però després, Soro i Carlos van reaccionar i de menys a més aconseguiren remuntar la partida. S'adjudicaren els 8 xocs restants de colp i guanyaren per 60-40. José Salvador i Javi s'enfonsaren quan pareixia que la partida anava a ser seua. I Soro III i Carlos feren una gran remuntada dominant i guanyant contra pronòstic gràcies a un final de partida perfecte. I més pilota, en este cas amb la 15a edició del Campionat de Pilota Fallera que ja ha començat. El Casal de la Falla de Cervantes va ser el lloc de presentació de la 15a edició del Campionat de Pilota Fallera. Últim divendres del mes d'agost i tal com ja és tradició, a 48 hores de començar la primera jornada se celebrava el sopar de presentació dels equips. Una edició més, este campionat presenta unes xifres de participació altes tant de jugadors com d'equips inscrits. Un total de 53 equips que jugaran durant 21 jornades i que donarà opció a competir als més de 200 jugadors i jugadores inscrits a totes les categories. Per comissions, la Falla de Sant Jaume enguany presentava un total de 5 equips. La Falla de Cervantes presentava per aquesta edició a 8 conjunts. Els de Josep Antoni presentaren per aquest 15è campionat a 6 equips a les diferents categories. La Falla Mas de Tous va presentar també els seus equips masculins i femenins. Seran un total de 8 equips. La Falla Plaça del Mercat i els seus 3 conjunts també van pujar a l'escenari. La Falla Plaça de l'Hort, amb un total de 13 equips, serà la comissió més representada. I per últim, els del Trinquet, amb 10 equips, van ser l'última comissió a pujar a l'escenari amb els seus jugadors i jugadores. Amb tots els equips ja presentats, només quedava esperar a que arribara les 10 del matí del diumenge 2 de setembre per a sentir el va de bo que farà que el col·lectiu faller estigui jugant a pilota fins al 24 de febrer, moment on un any més el carrer Colón serà el lloc que coronarà els campions. La mateixa Falla de Cervantes va ser la ubicació per a disputar les primeres 10 partides. El calendari va fer que es jugaren 2 partides de la categoria segona femenina i una de la primera. Pel que respecta a les categories masculines, van jugar-se un total de 3 partides de tercera, 2 de segona i una de la primera categoria. Els deixem amb els resultats del matí. Fins ací l'espai informatiu d'avui. Nosaltres ens acomiadem fins al pròxim dijous, on tornarem per oferir-los un nou resum de l'actualitat de la Pobla. Adeu!